La temporada estival a Miramar comença avui divendres, dia 15 de juny. Els diversos serveis i instal·lacions de la platja començaran a funcionar des d'este cap de setmana i fins al 14 de setembre. En primer lloc, cal destacar que este any s'han renovat totes les distincions de qualitat de la platja, com són la bandera blava, la Q de qualitat turística i el distintiu Qualitur. A més, el Camí de la Sèquia Mare també ha renovat enguany el guardó de Sender Blau. L'oficina de turisme ja està oberta i l'atenció sanitària en horari d'estiu al consultori mèdic comença el dilluns 18 de juny. Així mateix, també han començat el servei de salvament i socorrisme, un any més a càrrec de la Creu Roja, així com el reforç del servei de policia local. Després de setmanes intenses de treball, la platja està preparada per a la temporada estival. A banda de les instal·lacions com el rentapeus i les passarel·les, hem posat en marxa els principals serveis, com són el de salvament i socorrisme i el reforç en la policia local. Cal destacar que enguany hem renovat la bandera blava i les altres distincions de qualitat. Hem posat en marxa l'oficina de turisme i en breu començaran les activitats culturals i esportives a la platja. Desitgem que tant les persones que viuen a la platja com els milers de turistes que ens visiten que passen un bon estiu.